Doncs és moment de parlar d'hoquei en línia i ho farem amb l'Ariadna Albaret dels Tocants. Hola, Ariadna, benvinguda. Havies vingut mai al Tot Esport o és la primera vegada? És el primer cop. O sigui que t'estrenes. Sí, m'estreno. I què t'està semblant això de que vinguin nens allà a preguntar com es juga el teu esport, que puguis compartir minuts explicant-los com es juga, a veure si algun s'enganxa i s'acaba fent jugador d'hoquei en línia? És molt divertit i curiós perquè veus que els petits, que hi ha nens o nenes que no saben què és el hoquei en línia i et veuen com un referent sense conèixer i dona molta alegria al veure com la il·lusió que tenen d'aprendre un nou esport, de saber qui ets, de rebre el teu cromo. És com, amb molta il·lusió. Clar, i és això, no? Que aquí reps una mica el reconeixement que et mereixes com a jugadora, perquè no és habitual que vagis pel carrer i la gent sàpiga qui ets i t'ubiqui en quin esport, i en canvi aquí potser tens aquesta recompensa, no? De per fi sentir-te reconeguda com a jugadora d'hoquei en línia. Sí, y ves también la importancia que tenemos de cara a los nuevos deportistas que crecen, de lo referente que vamos a ser y la importancia que tenemos a nivel visual de lo que tenemos que demostrar y hacer ver a los nuevos jugadores. Exacte, perquè teniu com aquesta responsabilitat, no? De cara a obrir camí i ensenyar-los com s'han de tenir valors per competir en un esport. Tu com vas començar a jugar a hoquei en línia? Comencé como extraescolar en mi colegio, que hacíamos patinaje solo, y mis monitores del colegio eran jugadores de hockey del club. Y cuando acabó la actividad, ya por edad, pues nos ofrecieron como ir allá a seguir haciendo la actividad y hacer hockey. Y coincidía que estábamos al lado, tanto el colegio con la pista, y comenzó mi hermana, y yo, así con un poco de curiosidad, y al final, acabé enganchándome al hockey, y desde los 8 años, pues que practico hockey. Sol passar molt, això de que el germà gran o un familiar practica un esport, perquè si no és una mica complicat, trobar hoquei en línia. On el podrem trobar a nivell de Catalunya? Perquè també ho tenim molt ubicat cap a la zona de Barcelona, cap aquí aquesta àrea metropolitana, perquè per la resta no n'hi ha molt. No, a Barcelona sí que n'hi ha 3 clubs, però també està en Igualada, en Rubí, en Castellbisbal, n'hi ha diversos així clubs per ahí. Importants. I com és que amb tot això, tenint en compte que la selecció espanyola ha estat al més alt del podi en un mundial, que hi ha hagut resultats importants i encara no acabem de conèixer aquest esport? Això sol passar amb els esports minoritaris i jo crec que aquest acte és molt important per fer veure aquests esports que són tan minoritaris. I és com donar a conèixer mica en mica aquest esport i fent aquests actes que ens donen una miqueta de visibilitat als altres nens i nenes, que puguin veure que n'hi ha més esports i que assisteix al hoquei com altres esports que no es veuen en el dia a dia. Sí, el Tot Esport, evidentment, és per això, no per conèixer una miqueta els esports, i jo crec que ja seria un premi si tan sols un nen dels que passa aquests dies per aquí doncs s'aficiona i acaba sent jugador d'hoquei en línia. Què ha de tenir un bon jugador d'hoquei en línia? Quines característiques o qualitats? El hoquei en línia és un esport molt ràpid, de molta velocitat, canvis molt ràpids, molta intensitat, i és important que siguin nens moguts, i també és un joc d'equip, no és molt individualista, sinó tot el contrari, és molt equip, i saber compartir els valors d'equip crec que és molt important en el hoquei. I què s'ha de portar a sobre per poder jugar a hoquei en línia? Perquè són necessàries unes proteccions. Sí, anem totalment protegides, perquè portem des dels patins, rodilleres, després portem un guirler, les colzeres, els guants, el casc, perquè sí que juguem amb el disc, que és un plàstic dur i fa mal, però és important sempre anar molt protegits. És una miqueta l'equipació també de l'hoquei gel, és força similar, perquè de fet té moltes similituds amb l'hoquei gel, potser més que fins i tot amb l'hoquei patins, però quines són les principals diferències amb l'hoquei gel? Perquè ara parlarem que tu també has estat jugadora d'hoquei gel, que és molt habitual que compartiu aquests dos esports. Quines serien les diferències principals? La primera diferència és el tema del patí, nosaltres juguem amb rodes, el camp, el gel i el nostre és plàstic, aquí seria el principal. També els jugadors, nosaltres juguem 4 més 1 al camp, més el porter. En canvi, en el hoquei gel juguen 5 jugadors i el porter.
I també, a nivell de normes, sí que entren normes diferents, el fora de joc, en canvi en línia el ser molta intensitat no para, no hi ha fora de joc, el camp és més petit, i en canvi el hoquei gel el camp és més gran. Clar, aquí les normes són més similars a l'hoquei patins, perquè l'hoquei gel és el que dius té el fora de joc. Quan passes de jugar a un esport a l'altre o quan l'estaves compartint, que feies compaginar els dos, notaves la diferència d'un dia per l'altre? Sí, i clar, jo vaig començar a fer hoquei gel més tard i era com que ja tenia molt assimilada les normes en línia i quan tocava en un cap de setmana jugar 2 partits diferents, era com, al principi era com una miqueta, que costava el fora de joc de tot. Adaptar-te, no? Expliquem aquesta experiència d'hoquei gel. El club ens va oferir fer un equip de gel. Jo mai havia tocat el gel, ni això d'anar a l'esquàtic, no, res. Mai m'he ficat uns patins de gel, però pues fuimos y dije, venga, a probar. I l'experiència va ser molt bona perquè vam com agafar també jugadors d'altres equips de hoquei en línia i era com juntar diverses jugadores de hoquei en línia de diferents clubs en un club de hoquei gel. Era com una idea molt diferent i va estar molt guai. Quan vaig començar a entendre ja el patí i les normes, va estar molt guai. Per tant, una bona experiència amb l'hoquei gel. Has estat tota la vida al Tucans, a Sant Adrià de Besòs, per tant, és el club de la teva vida. Explica'ns una miqueta més sobre el Tucans. És un club que està allà a la Pau. Crec que a mi el que més m'agrada d'aquest club és que és molt familiar, perquè va començar així, va ser unes famílies que van crear aquest club i han estat, aquesta marca de família l'han portat fins a dia d'avui. I això, entres al club i és com estar a casa perquè és tot com molt proper i jo estic molt a gust allà. Llavors, veus que les famílies també s'impliquen molt, el club fa molt per nosaltres, pels jugadors, que crec que és el més important perquè al final els importants són els jugadors i fan molt pels jugadors. Es cuida molt el tema dels valors, de que tot es pugui gestionar, de que sigui un espai segur per tots els... Va més enllà de l'esport, sinó que també es mira els jugadors i això crec que és el més important de cara al que volem representar de Tucans. Sí, és molt important, que et sentis cuidat i amb aquest suport del club, perquè suposo que teniu al voltant que si preparadors físics, que si psicòlegs, perquè hem estat parlant molt del tema dels psicòlegs aquests dies. La importància d'un psicòleg en un esport d'equip és la mateixa que en un esport individual. No sé si vosaltres disposeu de psicòleg i més o menys ens ho pots explicar. Nosaltres, psicòleg com a tal no, però sí que tenim estem fent un projecte que és en relació amb això, no? Com gestionem l'equip, primer com ens gestionem nosaltres emocionalment i després com gestionem l'equip, a nivell de conflictes, de poder potenciar el que és l'equip per després anar a pista i estar còmode i poder ser tu. Però sí, jo crec que el tema dels psicòlegs, de gestió de conflictes emocional, crec que és un tema molt important que jo crec que a dia d'avui estem començant una miqueta a treballar-ho, però ens queda molt per fer, perquè no li donem importància, anem allà, fem l'esport i ja està. I no, igual que ens preparem físicament a nivell d'un preparador de físic i tal, és molt important també preparar la ment i està molt, molt treballat i això crec que encara ens queda molt. Sí, perquè aquests dies hem anat parlant amb diferents esportistes de la importància dels psicòlegs i també de preparar-vos quan acabeu la vostra carrera com a esportistes, de deixar de ser el jugador per passar a ser la persona que sou, que a vegades no s'acaba de reconèixer un ara sense practicar aquest esport i sense estar dins de la competició, de l'entrenament i de tot. Per tant, la importància d'això també, no? A veure, jo encara no he arribat a aquell moment, a veure com al moment de deixar l'esport i ja veure que ja no practiques, sinó que ja has estat potser d'entrenadora o potser ja no, estàs fora de l'esport, això també és difícil de gestionar i crec que, com dius tu, que ningú ens prepara. Clar, ens deien alguns esportistes això, no? Que els estan preparant per quan arribi aquest moment, que tenen psicòlegs perquè els hi vagin dient tu has de ser tu i l'esport a banda, però sense deixar l'esport, però no creure't, diguéssim, només com a esportista, sinó tu com a persona. Anem a parlar del Tucans perquè ara mateix sou sisenes a la Lliga Iberdrola, que és la màxima categoria estatal. On hem de veure el Tucans a final de temporada a la Lliga? El nostre objectiu estaria entrar al play-off, els 4 primers,
i si aconseguim aquest objectiu ja bueno, ens agradaria molt arribar a la final, però si aconseguim aquest objectiu d'entrar als 4 primers i entrar al playoff estaríem molt contentes. Ja seria un bon objectiu. I ara a finals de mes, el 23 de gener, comença la Copa de la Reina, us enfronteu a quarts al Tres Cantos. És assequible aquest rival? Sí, jo crec que és un equip que si juguem com sabem jugar i estem concentrades, és un equip que podem guanyar i podem continuar jugant llavors a la Copa de la Reina. I quin ha de ser l'objectiu? Perquè aquest rival ja el sabeu, per tant, si passéssiu a semifinals i a final, més o menys, quin objectiu us podeu marcar? Bueno, el nostre objectiu seria arribar, així com gran, arribar a la semifinal. I ja després, si es pot guanyar, genial, però seria ja arribar a la semifinal. Ja que vingui el que hagi d'arribar. Sí. La temporada passada, 2024-25, vau aconseguir un títol, la Supercopa. Com veu viure-ho, això? Va estar molt guai perquè va ser a la nostra casa. Va ser com guanyar el segon títol així molt important i va ser a casa nostra. I clar, és més acollidor, no? Perquè tens la família, els amics, has guanyat el segon títol important i va ser, per mi, va ser un dels millors moments. Poder guanyar i veure que la teva grada està la teva família i bueno, mai havia viscut això perquè l'altre títol que vam guanyar no va ser a casa, va ser també a Rubí, que va ser a prop, però ja fer-ho a casa va ser emocionant, molt emocionant. Clar, perquè tens tota l'afició que t'està recolzant i evidentment fas d'amfitrió, es juga de manera molt especial, això, amb tothom animant-te. Llavors no sé si encara tens més la pressió d'haver de guanyar perquè el públic s'ho mereix. Això sí, perquè les dues finals que vam, tant quan vam guanyar la Lliga com la Copa de la Reina, la Supercopa, va ser a Rubí, que està aquí a prop, i a la nostra casa, i era com que hi havia molta gent de la teva família, del teu entorn, que no és mateix com quan anem a Valladolid i jugues una final, bueno, sí tens uns quants, però no tens tot el pavelló que dius, uau, aquí tens molta pressió. Clar, perquè has de quedar bé davant de l'afició que t'està donant el 100% perquè tu puguis anar. I els nens que volen anar a veure't, els nens que portes tu com a entrenadora, i bueno, els veus ahí com il·lusionats, i bueno, fa una miqueta de respecte. Clar, perquè també estàs sent una mica referent i ells volen ser com tu, per tant has de donar el 100%. Ara ens deies de l'altre títol, expliquem també aquest altre títol. Sí, vam guanyar la Lliga. Bueno, abans de guanyar la Lliga vam arribar molts cops a la final i mai ho vam aconseguit. I era una mica bueno, doncs aquesta sensació d'arribar però no aconseguir-ho, però quan al final vam aconseguir i bueno, va ser el títol. El moment que estàveu desitjant arribar. Expliquem una miqueta més sobre tu, sobre la teva posició al camp, quin és el teu rol? Bueno, al hoquei, sí com a possessions no hi ha, perquè és un joc, com és tan ràpid, mai acabes d'estar en un joc exacte, però sí que, bueno, jo em considero més defensa, m'agrada més la part de darrere, de protegir el porter, de veure més, tenir més camp a nivell visual, no soc tant de ficar gols o de... No, jo m'agrada estar darrere i defensar. I què s'ha de tenir per ser una bona defensora? Bueno, jo crec que no tenir por a rebre discs i tenir molt de cap. Saber molt, tenir un joc tranquil, veure les situacions, no sé, potser no tinc aquella ment tan ràpida, sinó més pausada, que em fa veure potser els passes i és com més diferent. Com veus la salut de l'hoquei línia català? Perquè abans dèiem que la selecció espanyola havia estat al capdamunt. Les noies estan anant molt bé a nivell de competicions internacionals. I com ho veus a nivell català, el potencial que hi ha? Perquè ara ho dèiem que hi ha diversos equips a la màxima categoria estatal. Com ho veus? Jo crec que a dia d'avui l'hoquei aquí a Catalunya ha millorat moltíssim. Estem donant passos molt grans i estem aconseguint portar el hoquei a nivells molt alts i ja ho veus, no? Jo ara em fixo en els nens petits i jo penso, jo quan tenia la seva edat no feia ni la meitat. O sigui, estem arribant a tenir un nivell de hoquei molt gran i crec que ja no és tan sols el nostre club, sinó en general els clubs de Catalunya crec que estan fent molt bona feina en aquest sentit i es veu amb això, no? Que veus que les seleccions comencen a tenir jugadores amb molt de nivell. I molt joves. I molt joves. No sé si tu havies tingut la possibilitat de quan eres una nena de tenir algun referent d'hoquei línia.
Perquè ara sí, aneu sortint vosaltres i els nens entenen, però quan tu vas començar era molt difícil o què? Jo crec que sí, que abans era més difícil tenir com un referent que fos tan referent i que destaqués potser en l'hoquei. Jo crec que ara no, ara ja es donen més a veure i sí que n'hi ha més, però abans era molt difícil. Era molt complicat. Ja acabem, Mariana, ha estat un plaer parlar amb tu, però volem acabar, perquè acabem amb tothom, amb un desig a llarg termini, ja sigui a nivell personal o a nivell del teu esport, i un desig també per aquest 2026. Com un desig, a nivell personal amb l'hoquei m'agradaria al final arribar a aconseguir entrar a aquests play-offs, que crec que tant jo com les meves companyes ho volem i ho desitgem. I a nivell de l'esport en general, que m'agradaria que tots aquells nens i nenes que busquen un esport aconsegueixin trobar el seu esport, que els identifiqui, que els faci grans i els faci aprendre, perquè jo crec que l'esport és aprendre. I m'agradaria que tothom que no es cansin i que busquin el seu esport, perquè si el troben és un espai molt xulo i que es poden sentir còmodes i aprendre moltíssim. Sí, perquè al final l'esport aporta valors a la vida que després et serveixen pel dia a dia i clar, si estàs en un esport que t'agrada és molt important, perquè tenint en compte que no us hi podeu dedicar econòmicament guanyar-vos la vida, doncs aquí ha d'haver-hi molta passió i molt amor, que és el que teniu tots vosaltres amb els vostres esports. Moltíssimes gràcies, tant de bo es compleixin tots aquests somnis i a veure si ens retrobem en una propera edició. Moltíssimes gràcies, que vagi bé. Adéu.